es un honor para mí presentar vos así a, bueno, a mi grupo de ocasión, son dos grandes solistas de una cosa, pues, segur que sí, digamos, hi ha una costuma a vegades de no apreciar lo propi y todo eso, pero hi ha molts països on això realment està realment molt valorat i hi ha grans solistes, grans professionals del tema. Estem parlant de gent que fa solos, fa autèntiques suites sinfòniques de quatre moviments i tot, de pantalles de caramel. Pantalles de caramel en l'era del petroli són de plàstic, també hi havia abans de paper d'estrassa i de tot. Bé, allà tenim el Victorí solista, que és de l'escola de... Vale, ja està fent el so, és que és de Berkeley, va estudiar en Berkeley, en Estats Units, I som d'estos que s'emocionen el solo, s'emocionen a fer el solo i... Bé, està presentant-lo, ell és Garcieta Victorí solista, un aplaudiment. I a la meva esquerra, bueno, avui falta el del mig del Soviet Twins, que és el format a Bratislava, que s'hi xama més així, té més coses, així, més... això. I a la meva esquerra tenim un autodidacte, s'ha format 5 anys tancat en casa sentint la fonoteca de materials, que sabeu que és un tresor que tenim així, que tenim així, fonoteca de materials, enxufava els casquets i vinga, el caramelet, el muntonall de caramels en casa, de tot. Bé, ell és Xavier Learreta, Realeta, però nosaltres un fort aplaudiment, Cajeliet Soprano. Buena, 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 aquí ya
sigut bon xic, ha sigut bona xica, cárcel al mà. Ah, ui, només te lo diguen mentires, no? Bueno, va, me fiaré de vosaltres i vos trobaré caramelo! Qui vol caramelo? Té un instrument que és molt fàcil. Si d'acord, això és molt fàcil, és un vals. I fa... Un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres, un, un, dos, tres, un, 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 el vostre món rodant. Tot el que és nou ja és antic, el que brilla està gastat. Calentets a la butxaca, els sabors van esperant, que es resta per una mà. El moment que no va tan fàcil tocar el caramelo. Un aplaudiment per a la gent.